Olot ha tornat a viure un 8 de març multitudinari. Centenars de persones han sortit al carrer per la igualtat real entre homes i dones en commemoració del Dia Internacional de la Dona. La manifestació, organitzada per la coordinadora 8M Garrotxa sota el lema Contra l'Estat i el Patriarcat Feminisme Organitzat, ha començat al Firal Petit, ha passat per la plaça del Mig i ha continuat pel carrer Mulleres. En aquest punt, les manifestants s'han assegut a l'asfalt i han fet un minut de silenci en record a les víctimes de la violència masclista. El recorregut ha finalitzat a la plaça Major, on s'ha llegit un manifest. Que no podem quedar-nos immòbils. Estem determinades a construir una vida plena, sense imposicions ni renúncies. Construirem un nou món i ho farem organitzades i col·lectivament. Jornades com avui són necessàries, però no podem oblidar que 8 de març és cada dia, igual que el 25N. I jo, sincerament, totes esperem que arribi el dia que no hàgim de sortir al carrer a parar-ho tot per reivindicar els nostres drets. Totes aquestes dones que potser són més privilegiades, que som, diem, blanques, que tenim feina, que podem fer certes coses amb certa llibertat, tenim el dret de donar veu a totes aquestes dones que poder no en tenen tant, no? I a més trobo que és important fer-ho en un lloc com Olot, en els pobles petits també, que no només sigui a les ciutats grans, perquè per reivindicar també que als pobles petits també hi ha dones lluitadores i tot lo important no passa només a la ciutat. A la mateixa plaça, la colla castellera Els Xerrics d'Olot ha fet un castell format íntegrament per dones. Home, per nosaltres era molt important, vale? Sobretot perquè nosaltres actuem molt poc a la plaça Major i ens feia molta il·lusió poder actuar aquí i tot de dones, tant castelleres com no castelleres, aquí. La jornada ha acabat de manera festiva a la plaça Camp d'en Mas, on s'ha celebrat un dinar popular i diverses actuacions a micròfon obert.